Més coses. Núria Llagostera rebrà avui vespre la insígnia d'or de la Federació Balear de Tenis a la gala anual que s'està celebrant ara mateix. Aquesta és la màxima distinció que fa la Federació Balear, que ha volgut reconèixer la trajectòria de la mallorquina, la millor tenista balear de la història. Llagostera, retirada de les pistes des del 2013 per un positiu, un control antidopatge, té dos títols individuals, de la 8a i 16 en dobles. L'any 2005 va arribar, de fet, als vuitens de final de Roland Garros i ha participat en els Jocs Olímpics de Pequín i de Londres. A la gala del tenis balear també hi ha assistit Toni Nadal, que va rebre la insígnia d'or l'any passat. Molta alegria. Estic supercontenta perquè avui és un dia especial per jo i hi haurà tota la gent que estim, junten la gent del tenis i que més puc demanar, no? Que és un honor. De Nuri, pues, a pesar de que va tenir aquest petit final que no va ser molt agradable, creiem i varen votar a la junta directiva que s'ho mereixia. Suposo que he merescut després de tant d'anys en el circuit, d'haver tingut una carrera molt brillant.